Doncs la meva vida aquí al convent de Palma de Mallorca és molt senzilla. El dematí, depèn del dia, tenim la missa a les 7:20 del dematí, llavors si el dia que em toca a mi la dir aquesta missa a les 7 obrim l'església del dematí, baixem a obrir l'església, a les 7:20 la primera missa, i després, depèn del dia, alguns dies vaig a celebrar l'Eucaristia a les germanes Clarisses, i allà amb elles, doncs, a les 9 del matí fem la celebració de l'Eucaristia, i després, quan torno de les Clarisses, em toca l'estona fer la presència a l'església. És una presència senzilla, senzillament d'estar allà a l'església, vigilant l'església, cuidant l'església i rebent les persones que demanen confessió, demanen parlar d'algun tema, d'alguna cosa. I això és una cosa que és molt gratificant. I llavors, a partir de les 11 tanquem. 2 cops a la setmana em dedico a la neteja de la casa, netejar lavabos, netejar passadissos, netejar... Això són 2 pics a la setmana, doncs la meva tasca és aquesta. I sobretot temes d'administració, perquè també tinc responsabilitats del tema d'administració econòmica de la província dels Frares. La pregària al migdia ens trobem la comunitat per fer la pregària, llavors descansem i llavors a la tarda, d'alguna manera, és un temps personal, que cadascú s'organitza com creu, estudiant, llegint. A les 6 tornem a obrir l'església i a la tarda aquí fem l'exposició del Santíssim cada dia a partir de les 6, i aquí ve un tipus diferent de gent. Aquí hi ha gent que ve a fer l'adoració i hi ha molt de silenci, es crea un clima especial, la gent ve i també hi ha confessions, hi ha també bastanta gent a demanar confessió, i llavors la gent es queda llargament. I aquí el tema de l'acollir és molt important perquè d'alguna manera és que la persona pugui vindre i rebre aquesta trobada amb Jesús i sentir-se acollit, d'alguna manera és important perquè pugui posar pau en el seu cor i relacionar-se amb Jesús, amb Déu. A les 9 sopar i després de sopar hi ha també temps personal fins a descansar.